Benvinguts i benvingudes a l'espai d'entrevistes sobre l'actualitat del nostre territori, dels diferents municipis del Camp de Tarragona. Avui marxem fins a Torredembarra per conèixer l'actualitat municipal del municipi de la Torre, del Baix Gaià, i també sobre les darreres novetats ara que acabem aquest any 2022. Ja tenim amb nosaltres amb l'alcalde de Torredembarra, l'Eduard Rovira. Alcalde, benvingut sigui. Gràcies. Escolti, en primer lloc, preguntar-li com valora durant aquest mandat que finalitza l'any 2023 a grans trets al municipi de la Torre. Bé, el problema principal d'aquest mandat ha sigut la Covid i tot el que ha vingut al darrere. Això ha trastocat molt els ritmes previstos a l'hora de fer qualsevol acció. Ja sabem que amb un mandat tot s'allarga, tot es prepara al començament i fructifica més tard. Llavors, qualsevol retard d'aquests per les qüestions de procediment administratiu sempre van lents i acaba que la cosa no acaba de tancar. Per tant, estem més pendents de tancar o de continuar aquells temes que ja haurien d'estar més adelantats i que encara els tenim una mica entrampats, diguéssim. Si hagués de marcar una fita més gran durant tot aquest mandat, sobretot marcat per la Covid, com molt bé explicava, quin seria el municipi de Torredembarra? Bé, el primer és que seguim mantenint un estricte control de les finances municipals i no ens allarguem més allà d'allà on havíem d'estar amb el que fa l'endeutament. Hem aprofitat els recursos també com hem pogut i amb aquest mandat hi ha un parell d'obres significatives que algunes venien preparades del mandat anterior però alguna l'hem tramitat tota durant aquest mandat, que són bàsicament la remodelació del passeig Miramar, i el que hem començat ara les obres de la plaça de Catalunya. Dos obres urbanístiques que milloren la circulació urbana i milloren els àmbits aquests on actuarem. Però, per altra banda, també hi ha una obra molt important que s'ha acabat aquest mandat, que és la remodelació, la reforma del dipòsit d'aigua del Pujol, que és el principal dipòsit d'abastiment de Torredembarra, que li convenia una correcció, unes reformes, i això ja està fet. I ara, doncs, l'altra part més important potser d'aquest mandat, pel que fa a coses de llarg recorregut, és tot el canvi informàtic que hem fet. Hem hagut d'entrar a l'administració electrònica perquè tocava, però alhora hem hagut d'entrar al treball telemàtic per culpa de la pandèmia, i això ens ha forçat a anar molt més de pressa i anar molt més enllà del que teníem previst pels ritmes que havíem de fer. Vull dir que la informàtica a Torredembarra estava molt, molt endarrerida i ja hi havia un procés de posar-se al dia, però d'alguna manera les circumstàncies han fet precipitar moltes coses perquè la situació era més dramàtica del que es pensava. Remodelació d'aquestes obres municipals que ara mateix explicava, sobretot també per adaptar-nos, no?, a aquests nous temps i sobretot amb l'adequació de carrers, suposo que també fent aquests deures, no?, per al 2030, una mica dels objectius de desenvolupament sostenible i fer aquesta mobilitat sostenible a Torredembarra. D'una banda això, de fet hi ha un gran carril bici que s'ha fet que va pràcticament des de punta a punta de terme, excepte el tros de la Marítima que queda ja en tros de carretera nacional, però des de la rotonda que dona accés a la carretera nacional 340 per la zona nord fins al límit d'Altafulla, hi ha un gran carril bici longitudinal i a partir d'aquí hem de projectar de cara al futur tota aquesta xarxa de mobilitat sostenible fent des d'aquest punt, des d'aquest eix longitudinal, altres vies per bicicletes i vehicles lleugers que tirin cap al centre del poble i cap a les urbanitzacions que estan més altes. A partir d'aquí, la qüestió de l'Agenda 2030 passa també per una gran reforma del servei de recollida d'escombraries que hem estat aplicant aquests temps sense un resultat massa òptim perquè el contracte que teníem s'ha quedat molt just, sobretot després del confinament, que hem vist que la ciutadania ha canviat de costums, genera molt més cartró, molt més envasos, es fa una altra mena de consum de residus, i tot això s'ha hagut de remodelar i no hi havia un marge jurídic per fer-ho, i ara estem a final d'un contracte, estem preparant el contracte nou, el que significarà tot un canvi en la filosofia de la recollida d'escombraries, sobretot pensant amb aquesta Agenda 2030 i amb les obligacions que ens dona
la Unió Europea i l'Estat espanyol i les lleis generals, inclús la Generalitat. De manera que estem en un canvi molt important des d'aquest punt de vista, i això és el que estem preparant de cara al futur. També de cara al futur, amb aquesta Agenda 2030, haurem de fer els plans d'optimització d'energia solar per tots els establiments municipals. Tot això s'ha de planificar el mandat que ve, i a més també els parcs d'aparcament per vehicles elèctrics perquè puguin recarregar, que també és un pla molt gran que s'ha de fer no de mica en mica, sinó de manera de cop, i això hauríem de veure com ho fem. Ja que ens hem endinsat en obres i equipaments municipals, alcalde, preguntar-li un dels temes d'actualitat a Torredembarra. Fa poques setmanes va visitar el conseller d'Interior, Joan Ignasi Lena, per la nova comissaria de Torredembarra, que està previst que sigui el 2024. Suposo que és una gran obra i una gran notícia que aculli Torredembarra. Sí, de fet, portem un any de retard, també per culpa de la pandèmia. La Generalitat ja havia licitat la construcció de la comissaria per començar el setembre de l'any passat, i l'entrar en fase d'augment de preus dels materials de construcció, les empreses licitadores van renunciar perquè els preus ja no s'ajustaven al que estava al mercat, i la Generalitat va haver de fer una altra licitació, que finalment s'està construint la comissaria, i això, les obres estan previstes acabar-les no sé quan, però entrada en funcionament el juliol del 24 és la data aproximada que ens han dit. Un altre dels equipaments importants a Torredembarra és el centre d'atenció primària. En quin estat es troba en aquesta ampliació que es vol fer d'aquest CAP al municipi? No és una ampliació. L'ampliació provisional s'ha fet amb recursos provisionals que urbanísticament no poden ser permanents, perquè són uns barracots, més que uns barracots, són unes extensions del CAP actual posades en una zona que no és edificable, sinó és d'una manera provisional com és ara. I, per tant, el que hem de fer és construir un CAP nou. És un CAP, un centre d'atenció primària, que acollirà també l'àrea bàsica de salut del Baix Gaià. Això és un centre molt important que ha de donar els serveis que ja es donen ara, però amb més comoditat, perquè ara hi ha molts de serveis que no poden ser amb horaris més extensos perquè estan compartint despatxos amb altres serveis, medicina general amb medicina especialista. I això, amb un nou centre, es podrà fer, i a més l'àrea d'urgències comptarà amb un centre de radiologia bàsica, bàsicament raigs X i ecografia, d'acord amb el pla funcional que ja està aprovat per la Generalitat des de l'any 2021, i que doncs això també donarà cabuda, aquest nou centre, a l'àrea de rehabilitació, que ara mateix està desplaçat del CAP, està en un altre lloc, i tot això quedarà concentrat en el mateix lloc, i això donarà servei a Torredembarra i a tota l'àrea de l'Aix Gaià. De fet, també a diversos grups municipals també havien proposat de fer-hi fins i tot també una doble planta, no?, al centre d'atenció primària, si m'equivoco. No, el projecte... No, el que passa és que la possibilitat urbanística és que es poden fer dos plantes, planta baixa i més una. Però com que hi ha prou terreny per fer tot amb una planta, es considera que és més pràctic des del punt de vista d'instal·lacions i de manteniment, i per tant el que hem fet és cedir els metres suficients per fer-ho tot amb una planta. Alcalde, entrant en temes demogràfics, vèiem una notícia que l'IDESCAT feia un estudi en el que Torredembarra creixia exponencialment gairebé fins a un 29,5% en la seva demografia d'aquí al 2041. No sabem, clar, és evidentment que és un estudi, encara no sabem si realment serà així, però està veient aquest creixement exponencial al municipi de la Torre? Exponencial no ho sé. El que està clar és que des del confinament hi ha hagut un augment d'empadronats, uns 1.000 empadronats més, 1.500, segons quina comparació fem, de manera que ara estem a 17.500 empadronats, però el que passa és que Torredembarra té una peculiaritat: estem molt plens de segones residències, i per tant hi ha molta població que ve quasi cada cap de setmana de l'any, o inclús si està més dies sense estar empadronat aquí. Per tant, no és només els que estan empadronats, sinó que és la població que hi ve sovint, no només a l'estiu, sinó tot l'any, uns quants dies a la setmana, dos, tres, quatre, depèn de les persones i de les famílies. Pensem que hi ha molts de jubilats que estan anant i venint sense cap horari concret, i per tant, potser surten el dijous i tornen el dilluns. Per tant, s'estan més dies a Torredembarra que no pas a les seves residències oficials.
I per tant, ja els tenim pràcticament aquest, vull dir, aquest creixement exponencial amb números amb nombre d'emprenedonats pot ser una cosa, però segurament amb serveis ja el tenim. De fet, em sembla que Torredembarra té uns 15.000 habitatges útils. I segurament també aquest creixement també s'ha vist també en bona part aquestes ganes, no?, de tornar una mica a aquesta normalitat, a aquesta segona residència, després de refer-se al municipi econòmicament per la pandèmia. Això és una gran notícia, sobretot per l'equipament turístic de Torredembarra, d'aquests anys de pandèmia, que hi ha hagut tantes restriccions. Sí, els apartaments, bàsicament nosaltres vivim, el turisme és d'apartaments de lloguer i de càmpings, no tenim grans hotels, n'hi ha tres de petits, però l'ocupació aquest estiu ha sigut bastant important, la gent ha vingut a estiuejar, però bàsicament és que els que han vingut més sovint, és això que deia jo abans, els que tenen una segona residència que l'han aprofitat molt més. Per tant, turísticament hi ha els que venen a passar uns dies de lloguer i els que tenen una propietat que venen més sovint i per tant fan més despesa a Torredembarra. És tot la part del turisme que tenim, que és una part, això, turisme, i una altra part, comerç, perquè és el que ja té una casa que ve a fer consum. També coneixíem que aquestes setmanes alumnes europeus estan fent diversos estudis a la platja de la Paella de Torredembarra, alumnes europeus, sobretot dels Països Baixos. Això també significa, no?, una mirada al món de Torredembarra i de la seva platja de la Paella, que és un dels seus elements més importants. Aquest fet de les dunes artificials de la platja de la Paella és un avenç, un experiment que es va fer en el seu moment per veure com se podia treballar amb la generació de dunes per preservar platja i per veure què s'hi pot fer. I els experiments que s'hi han fet han donat un resultat més que satisfactori. Això hi ha molta gent que no ho veu bé, hi ha veïns que pensen que això és brutícia, que la platja no està neta, i en canvi, en realitat, estem tornant un tros de platja a la seva dinàmica normal que hauria de ser. El fet de que netegem mecànicament les platges fa que no hi arreli res i que, per tant, no creixen les dunes. I la platja sempre és plana, però en realitat les platges tenen una dinàmica que s'hauria de mantenir perquè tinguin la vida que ha de tenir. Aquestes dunes artificials han generat un moviment que amb els àmbits que toca ho reconeixen. El que passa és que hem de ser conscients de que hi ha molta gent que més s'estimaria tenir la platja plana encara que la sorra després voli molt. Són circumstàncies que hem de veure que en una platja hi han de ser i hem d'admetre que la platja és una cosa dinàmica i que és viva i que li hem de respectar una mica tota aquesta dinàmica. No l'han de pentinar tant, aquestes dunes han estat forçades, evidentment, però és un experiment que ha evolucionat d'unes maneres molt, molt interessants i, de fet, hi ha tres zones. Una que es va fer creant muntanyes de sorra i plantant-hi vegetació, una altra que es va fer simplement abandonant-hi corretjola, unes plantes que els temporals de mar porten, i es van amuntegar perquè fixessin sorra, i allí va créixer vegetació. I després una altra que és vegetació d'enterra, que a través d'un rec d'aigües pluvials, que quan plou baixa, i porten llavors d'enterra, fixen la sorra i després colonitzen les plantes pròpies de la duna. Per tant, tenim tres camps de dunes diferents, molt interessants, i que ha donat un resultat des del punt de vista de l'anàlisi de l'ecologia molt interessant. Ara, hi ha gent, insisteixo, que segueix pensant que això no és bonic, que el que voldria és tenir la platja tota neta i escombrada, com se feia abans, cosa que no crec que sigui convenient. Ja tenint aquesta matèria, no?, d'actualitat municipal, passem ara una mica a la cultura i a les festes. Aquesta és una setmana molt important per Torredembarra perquè hi ha un dels actes també que s'ha convertit ja en especial, que són els Premis de Periodisme Mañé i Flaquer, que ja s'estan consolidant i en el que també s'està preparant, doncs, un altre cop aquesta edició enguany, no?, amb aquests treballs periodístics tan interessants que cada cop es presenten més i cada cop està tenint més ressò. De fet, és un premi molt antic i consolidat, ja ho estava, almenys amb alguna de les seves variants, amb alguna dels seus premis, però disciplines, vull dir, no sé com diu. El fet és que des de que vam impulsar amb el reforç del patrocini de Repsol,
després del Col·legi de Periodistes a la demarcació de Tarragona i després amb la participació del Port de Tarragona, han pogut fer un premi que ja s'està consolidant amb aquestes dinàmiques, amb aquestes formes, és a dir, el Premi de Periodisme Turístic en general, el Premi per Periodistes del Camp de Tarragona i pel Premi de Temes del Camp de Tarragona, les denominacions són més llargues, i després el Premi de Fotografia, que té, ja és el, serà el tercer any, m'assembla, que per tant estem molt contents d'aquesta dinàmica i agraïm als patrocinadors, Repsol per una banda, el Col·legi de Periodistes, com no, i el recentment incorporat Port de Tarragona. Això dona un prestigi i, a més, aprofitem l'ocasió dels Premis Mañé i Flaquer per destacar la figura històrica del Mañé i Flaquer, que va ser un pioner del periodisme a la península Ibèrica i que convé conèixer-lo, perquè si no el coneixem no sabem res de la història del periodisme a Espanya. I també estem a finals d'any, però tot i així el municipi de Torredembarra no s'atura i també està a l'abast la Nit de l'Esport. També és un dels actes importants que es recupera dos anys després. Sí, la pandèmia va fer que moltes coses es deixessin de fer. La Nit de l'Esport és un dia important perquè ens permet reconèixer tota l'activitat esportiva que tenim a Torredembarra, que n'és molta. Hi ha moltes entitats, molts de clubs, moltes associacions esportives que tenen la seva activitat a Torredembarra i que són molt diverses, i això dona uns resultats. Primer, que hi ha molt de jovent que fa pràctica esportiva i també gent gran de totes les edats. Per tant, estem molt satisfets i el reconeixement de la Nit de l'Esport va en aquesta direcció, de premiar aquells que fan la pràctica de l'esport a Torredembarra i que sempre estem disposats a donar suport. I enguany, per fer el repàs de l'any, s'ha pogut tornar a fer les festes de Santa Rosalia, les festes del quadre, i després també el mes de setembre es va fer el concurset de Castells al pavelló Sant Jordi. Per tant, ha sigut un any de no aturar-se en aquesta represa després de la pandèmia. Ho han fet tots els pobles, això. De fet, hem sortit amb ganes de fer festa i fer els actes que ens havien privat i que ara doncs els recuperàvem. El destacar de la Festa Major, que hem recuperat tots els actes que tocava, la llàstima, quan coincideix que Santa Rosalia cau en diumenge, és més complicat fer i cabre tots els actes que normalment se reparteixen amb el cap de setmana, i hem hagut d'apretar-ho tot, però és cada tant en tant toca. I per altra banda, el concurset. El concurs de Castells, que està dins del paquet del concurs de Castells de Tarragona. Ara formem part d'aquesta organització i estem molt satisfets. I a més, enguany, per primera vegada, els nois de la Torre han guanyat el concurs empatats amb els d'Igualada, no. Amb els de Berga. Amb els de Berga. Amb els de Berga, que empatats, però han fet els mateixos punts, i a més, amb un any de represa de Castells, que tothom era molt escèptic dels resultats que tindria els concursos i les jornades castelleres, i en canvi s'han recuperat nivells d'abans de la pandèmia, i això és molt satisfactori, perquè un peron d'aquests amb una activitat com els Castells ha sigut molt, molt, molt difícil de superar. Doncs ja per anar acabant l'entrevista, alcalde, preguntar-li, no?, aquests reptes de futur per aquests finals d'any de 2022, ja parlàvem d'aquesta Nit de l'Esport que també s'aproxima, dels Premis Mañé i Flaquer, però també aquest inici d'any 2023, aquests reptes que tenen marcats al calendari. Els reptes del 2023 és les eleccions, bàsicament, i preparar el nou mandat. L'objectiu és projectar Torredembarra cap a una nova situació. Hem estat dos mandats refent coses que hi havia endarrerides i encara no hem acabat, perquè tot és molt feixuc i molt... Però ja estem ara en condicions de mirar una mica més enllà, ja no a tapar forats, ja no a fer allò que era urgent i imprescindible, sinó ja projectar amb idees de canvi, de creixement, com tu anomenaves, si la població creix, però també oferir una Torredembarra que pugui acollir aquests nouvinguts de segona residència que s'instal·len finalment i s'empadronen, i mirar a veure com ho podem fer. I això passa ara per mirar projectes, més que obres, sinó
plans de desenvolupament sostenible, de desenvolupament econòmic, de desenvolupament en general, per mirar com projectem la nova situació. Estem en una nova situació molt complicada, a més, per l'efecte de la crisi econòmica, i tot això ara potser haurem de refredar les inversions i posar diners en coses concretes i mirar una mica des d'un punt de vista ample per veure com fem evolucionar aquest poble, vila, que ja és ciutat i que, a més, es converteix en capital del Baix Gaià cada vegada més, i la comissaria ho és, un fet de capitalitat, ho serà el cap de l'àrea bàsica de salut del Baix Gaià, i moltes altres coses que s'estan treballant i que d'alguna manera perfilaran aquest centre, que a més de ser centre geogràfic, per dir-ho així, també voldríem que fos un centre més econòmic i no basant-se només en el turisme i en el comerç, sinó mirar de trobar alguna qüestió que diversifiqui i cristal·litzi en un futur a mig termini o inclús a curt. Eduard Rovira, alcalde de Torredembarra, gràcies per passar una estona amb nosaltres i veurem totes aquestes accions. Estarem molt ben pendents a totes aquestes accions municipals a Torredembarra. Molt bé, moltes gràcies.